encara conserva les formes de l'antiga capella de la Casa Senyorial de Torre Girona. Va ser construïda a mitjans del segle XX amb una barreja d'estils i està adossada al que actualment és el rectorat de la Universitat Politècnica de Catalunya. Però al seu interior tot canvia i entre capitells, arcs i vitralls s'hi encabeix una de les eines d'investigació més importants del país, el superordinador Mare Nostrum, amb la seva quarta actualització, el cinquè a nivell europeu, el 22è del món. I ara, a més, escenari d'un videoclip. Mare Nostrum és un dels últims temes gravats per Les Macedònia, el grup musical infantil format només per nenes. El seu missatge és clar, animar les noies a convertir-se en científiques. Aquest matí ho han repetit, a l'exterior de l'edifici i per primer cop, en directe. El motiu, presentar la campanya Som Investigadores, que vol incentivar les noies a estudiar carreres tècniques, invertint la tendència actual. Sent un grup femení, estem molt contentes d'haver pogut gravar aquest videoclip aquí, en aquest lloc tan maco, perquè volem promoure la ciència a les nenes del país. Bona part del problema de gènere comença molt d'hora. Cinquè, sisè de primària és quan sobretot les noies decideixen per algun motiu social que elles no seran capaces de ser científiques, enginyeres, tecnòlogues. Per intentar revertir això és molt important agafar-les molt d'hora i per això aquesta activitat la comencem a tercer de primària, que és un molt bon moment per fer-los i veure que elles també poden arribar a ser tot això en el futur. La previsió és que durant el curs vinent 6.000 alumnes de tercer de primària coneguin el Mare Nostrum. La intenció és que almenys tantes noies com nois en surtin amb el coquet d'estudiar una carrera tècnica quan siguin grans.